A partir de teles, tapisos, pintures, ceràmiques, papirs, vestits, mobiliari funerari i eines de la vida quotidiana, a l'exposició Un altre Egipte, el visitant podrà conèixer la cultura copta, així com la vida pública, privada i religiosa, il·lustrades amb peces procedents de necròpolis i d'emplaçaments urbans i monàstics. L'exposició està dedicada a la civilització que neix a Egipte a partir de l'època romana i que s'allarga fins a la conquesta àrab a mitjans del segle VII després de Crist. La mostra repassa els tres períodes històrics dels cristians a Egipte, el període romà, el bizantí i l'islàmic. A més, explica la confluència en la civilització copta del cristianisme, la memòria dels faraons, les aportacions de l'Egipte helenístic i bizantí i el dinamisme de la cultura aràbiga. L'exposició que visitareu aquí té 212 obres, per tant és una exposició molt variada, i s'organitza a l'entorn de dues parts importants. La primera seria els costums coptes i la vida quotidiana d'aquestes gents, i la segona seria el cristianisme. Totes les peces que es poden veure a l'exposició procedeixen del Museu del Louvre a França, el qual disposa de la col·lecció d'antiguitats coptes més important del món, després de la del Museu Copte del Caire. Gràcies a les excavacions organitzades en els segles XIX i XX i a una política d'adquisicions permanent, el visitant ara pot conèixer totes les facetes d'aquesta civilització durant els imperis romà i bizantí. Paral·lelament a l'exposició Un altre Egipte, es faran tot un seguit de visites dinamitzades per a escolars i comentades per a col·lectius. A més, també realitzarà un cicle de conferències que tractaran temes com la cultura copta i el cristianisme egipci, entre d'altres. La mostra Un altre Egipte es podrà veure a CaixaForum Lleida del 13 d'abril al 24 de juliol.